Bien. Què passa avui? Avui juguem contra porcinos, però a part de porcinos, contra Ronaldinho. Ronaldinho! Això és miniatura, segur. Això és el Ronaldinho. Yes! Molt bé, nois. Avui, xapa la ràdio número 20, yeah, amb convidat de la Kings League, Carlos Val. Com estem? Molt bé. Molt bé, eh? Aclarar que no només és jugador de la Kings League, sinó que també juga a la Federació Catalana de Futbol, al CP Sarrià, vale? M'han dit que tens una vida molt complicada ara mateix amb entrenaments. Bueno, sí, la veritat, cada dia entreno, és a dir, cada dia futbol i dissabte i diumenge partit, o a vegades el mateix dia, que és encara pitjor, però bé, bé. Hosti, i això tu ho has dit del Pal, has informat al club del Pal, tu, que vinc del Pal jugant dos partits, saps? La part bona és que normalment sempre em toca primer el de la Fede, que són els que estan més enfadats perquè hagi agafat lo de la Kings. Clar. Perquè, clar, amb ells ja era com des de setembre, l'altre va sortir més tard i no els hi va fer gaire gràcia, però okay, clar, tampoc podien dir res, perquè al final el club en el que estic jo no es cobra i llavors era o assumes o em piro. I llavors, en canvi, a Pio sí que els hi comento que jugo, però si jugo el mateix dia no els hi fa molta gràcia. No, deixem-ho allà. Intenten posar límits de minuts a l'altre equip, però no s'ho prenen gaire bé en general. Bueno, però, perdó, abans d'entrar en temario, jo porto una cosa molt random. Vale? Els he explicat fora de càmeres del Palmira Bros. No els hi fa ni puta gràcia. Els he fet treure la bamba d'un peu. Vale. És que vaig així l'altre dia. És una tonteria. Però tinc aquí quatre ajos. Vale? Alls. Alls. Vale, us en reparteixo una a cada un. Vale? Tranquis, no fa mal. Almenys no compartim. No. Sí, està bé. Sí. A veure, espera, un per tu i un pel Pep. El, vale. El Pep no té molt bona espina. Vaig llegir. I a més dic, és que això és perfecte per fer-ho en directe. Tu et frotes l'ajo a la planta del peu i diuen que al cap d'una hora, que és justament el que dura el programa, et ve el gust a la boca. No. Però seria una puta locura, tio. Ens frotem l'ajo, vale? I quan acabi el programa, doncs potser ens ve el gust a ajo, tio. Jo imagina't què passa això, bro. Seria una locura. És a dir, m'he de pirar a jugar després amb sabor d'ai a la boca. Un xicle i ja... Un xicle. Ara que potser... Tu ho provar ja? Sí, sí. O sigui, la cosa és que ara ens frotarem l'ajo pel peu. Però és específic per on t'has de frotar o...? Per la planta. Per la planta del peu. Per la planta del peu i... Vinga, va, a locura, vinga, a veure. Dits inclosos o...? Planta central, digui. És raro que t'hi cagues, És raro que flipes. Però més fa una pudor all, no? Jo ja estic. Jo no ho veig. Jo, de fet, ja estic. Vinga, vale. comencem amb el programa, de veritat, que això que hem fet és tope raro. Hòstia. Com a principi, molt raro. En plan, a mi ningú m'ha preguntat com estic. Com estàs? El Mario tampoc. Jo bé. Ah, vale, és que veus... Si li agrada fer això, aquest tio, al començar, el de parlar... Bah. Jo tinc el peu mullat ara mateix. Bueno, passem amb el de sempre, no? Que estem fent últimament amb el convidat. L'únic que no ho porta el Pep, ho farà el Mario avui, que són les preguntes ràpides. Vale. A por ello. Vinga. Ho fem perquè la gent ja et conegui així ràpid, vale. Pim-pam, vale? A veure. Darrere, són 10 preguntes ràpides, especial futbol, podríem dir. 1. Futbol 11 o futbol 7? Futbol 11. Dinar o sopar? Sopar. Esporcito o Colderiu? Els dos m'agraden molt, però Esporcito va estar a la Kings. Esporcito. Dia o nit? Dia o nit? Nit. Sant Joan sí. O Cap d'Any? Cap de les dos. Hate. Molt hate de les dos. Madrid o Espanyol? Ojo aquí. Buah. Espanyol, però cap dels dos, en realitat. Als restaurants, fer postres o no? No. DJ Mario o Buyers? DJ Mario. Porcinos o Science? Et diria porcinos perquè hi vagi amb que hi ha millor, però ara mateix Science m'està agradant més. Science. CP Sarrià o Pio Futbol Club? No em puc contestar. Bé. Ibai amb que hi ha millor, eh? Jo no et cau bé, l'Ibai. Des que està a la Kings, diguem que el seu paper en els xup-xups i tal...
És com que no està igual que quan estava fent stream només, llavors ja no m'agrada tant. Li ha passat a molta gent, trobo. Sí. Però en quin sentit? Que està com molt irascible el pal. És que va molt al pique, diguéssim. La lliga, molta culpa de que sigui tan top és perquè l'Ibai és un dels streamers que té més penya, no? I és com que ell, jo crec que sap això i tira molt d'aquest paper de ser el millor. Llavors, a mi aquestes coses... I a part és que el cabron va líder. I va líder. És que va líder. Clar. Això és coincidència. Sí, això és... Al final és un draft. Tu esculls a la penya i ja. Tothom comença amb les mateixes condicions, llavors hi ha gent que li ha sortit millor i gent que li ha sortit pitjor. Molt bé. I ojo, ara la Queens League, que ha fitxat a la Gemita, el tio. Sí, això és que, clar, també aquestes coses... Jo crec que va una mica en la mateixa línia de... aquesta està com intentada estar per sobre de tothom, no? Sí. I la Gemita, bueno, pues jo crec que farà que hi hagi una mica més d'audiència a la Queens League. No, això és veritat. Audiència dona l'Ibai. Sí. Clar, i també aquest move de la Gemita... Clar, ell també ja es devia voler assegurar. Qui li dirà que sí a la Gemita, saps? Com, si li pregunta, li devia preguntar ell directament del pal. Et fitxo jo, saps? Clar, clar. Al final. Aquí ja tenia com la ventaja, diguéssim. Bueno, és que, bueno, sí. Jo hi ha molta gent que m'ho ha dit, que l'Ibai s'està passant, que no sé què. Trobo que aquí, com a president de la Kings League, que ha sortit molt beneficiat, Perchita ha sortit molt beneficiat. I Esporcito també. Esporcito ha sortit molt beneficiat, perquè el part és un tio que trobo que està molt implicat. Rotllo amb els jugadors, es veu que surt de festa amb ells i tal. Bé. Bueno, que va sortir l'altre dia al Boca. O sigui, que ho vam explicar el d'esto passat, van sortir tot el team, diguéssim. Ja ves? No, jo m'he quedat bastant sorprès perquè tothom està molt més implicat del que m'esperava. Poder els dos que menys serien Kun i Casillas. I Casillas, clar. Però dels streamers, tots molt implicats i amb moltes ganes de guanyar i de que ho facin bé el seu equip. Això m'agrada bastant. Pregunta més per tu, Carlos. Et mola com és estar a la Kings League jugant per Pio? A veure, jo sí que és veritat que mola molt, però ha superat molt més encara amb les expectatives. Vull dir, al final jo pensava que seria una lliga que sí, que estarien els streamers i tal, però està tot molt ben muntat pel jugador. Rossa una mica la professionalitat, que és algo que els jugadors que estan aquí a la Kings no han pogut estar en accés perquè no han arribat a primera o segona i tal, i gràcies a això doncs poden tenir també com aquest punt de professionalitat que mola. És que al final ara ets futbolista professional, cobres per jugar a futbol. Sí, bueno, literalment. Sí, és lo que però no vinc d'això, però sí. Evidentment, clar. No, clar, no es pot viure d'això. Oh, ojalà d'aquí... Ojalà. Clar. A veure, ara a final de temporada es ventilen a 5 jugadors de cada equip i esperem que seguim allà. Esperem seguir allà, perquè el nivell de la Kings League té pinta que anirà pujant cada cop més. I no només jugadors, sinó que també tot el que envolta als jugadors. Perquè ara... Sponsors i tot, del pal serà... Sí, ara el que es paga... Bueno, ja s'ha dit, són 75 euros per partit, que realment és poc, però a la vegada és molt perquè t'estan pagant per jugar a futbol, que és una cosa que poca gent pot dir. Però que potser pel que genera. Però pel que genera, de cara a futures edicions, jo crec que, i espero, que vagi en augment. Home, és que fins fa poc tu no cobraves per jugar a futbol, sinó que es pagava per jugar a futbol. Sí, per això mateix, que tot el que vingui serà ben és a dir, estarà bé, però si pot ser més, doncs millor. Sí, si ets un xaval i guanyes això cada setmana, es viu bé. El VIP te'l pots pagar. Però parleu una mica de tema draft de Kings League i això, perquè hi ha penya que no en tindrà ni idea, que ens estarà escoltant. Que això, crec que pel que tinc entès, enviaven com vídeos i hi ha una primera preselecció. El primer que havies de fer era gravar-te un vídeo jugant a futbol i explicant una mica, doncs, quines eren les teves virtuts o les teves... el teu major talent o coses així. Però com un mejores momentos del pal, clips jugant. Màxim 30 segons, que això era la putada, perquè dius, amb 30 segons, què puc explicar? Clar. Pues res. Llavors, jo pensava que... Jo vaig dir, bueno, el faig, no el faig? I amb la meva família vam dir, va, tira, és igual, a veure què passa. I llavors... De cop veig que a InfoJobs em posava que ha sido preseleccionado
Ja ves. I jo vaig dir, uau. I de cop, llavors entràvem al draft. De 14.000 van passar a 250 persones. Hòstia. Llavors ja... Estar dintre d'aquelles 250 ja era com heavy, però no només això, sinó que després al draft només agafaven a 120 d'aquelles 250 persones que feien les proves de, per saber les teves habilitats i això. Claro. Hòstia, que, perdó, imagina quina por entrar al draft, perquè clar, de 14.000 passar 200, ja estàs dentro, saps què vull dir? De cop quedar-te a 50, jo, no sé quants. Jo, hi ha un al meu equip que... no va estar seleccionat en un inici, però com que ha hagut una lesió, ara ha entrat. Hòstia. I clar, ell em deia que era un... ell va anar el dia 28, si no m'equivoco malament que era, allà sentat a una cadira esperant a que diguessin el seu nom i no el van dir mai, saps? Llavors això jo crec que devia ser molt heavy. Uf. És que a veure, els vídeos estan molt bé, trobo, em vaig veure alguns, però al final tot mires el currículum. On ha jugat aquest paio, yeah. A quines categories... Sí, sí, aquest... al final... pel que em van dir, van acabar fent això perquè és que si multipliques 14.000 vídeos, 30 segons per vídeo, és que et podies estar i només tenien una setmana, pues no sé realment com van mirar els 14.000, no? I que al final 30 segons amb 30 macacos, clar, allà tots mirant els vídeos. No, però és que al final 30 segons el Pep és bo. Clar, que... clar, llavors, hola, també és veritat, no havia caigut. Sí. Anava com, jo crec, de la mà de mirar la Fede, mirar aquestes coses i d'aquesta manera, ui, i d'aquesta manera pues, ser seleccionat o no. Clar. I va anar bé. Com eren les proves del draft? Molt parida, la veritat. Jo també vaig pensar que amb això no podíem veure res. Al final era bueno, primer hi havia com uns, havies de fer uns toques i tal per vídeo, per, simplement vale. Per vídeo i tal, i perquè ho tinguessin gravat. I després hi ha proves, hi havia un circuit de velocitat, una porteria allunyada i havies de ficar-la a la porteria rasa i per dalt, i després un exercici d'oleades, que és en plan 1 contra 1, 2 contra 2 i 3 contra 3, i un partidillo. Llavors, sí, són coses que es poden veure, coses que es poden veure talent o no, però jo crec que molta gent va sortir amb uns números del draft que no tenien a veure amb el que de veritat jugaven. Ja, cap a bé i cap a malament. O t'estàs cagant justament i, sí, sí. I fots una mala prova. A veure, cabron, tu vas tenir uns numerazos bestials. Sí, sí, jo, la veritat, quan van sortir els números em vaig sorprendre una mica de dir, uau, m'han puntuat prou bé, saps? Que a veure, al final el tema velocitat és el que hi ha. Sí, sí, això era perquè portàvem tots un GPS, llavors era el que hi havia. Però, de tota la resta, podia arribar a ser subjectiu, llavors... clar, depenies una mica també de la gent que estava puntuant. Bueno, i què? Ho hem comentat abans, que del draft de jugadors que no siguin porters et van pillar? Sí, el segon o el primer o el segon? Sí, el tercer. El tercer, no? Tercer drafteado, ara, quins dius, veia locura, bro. No. O sigui, veia puta locura. Si eren 11 porters o 12? Sí, la primera ronda crec que, clar, hi ha 12 equips, llavors els 12 primers, 11 van ser porters i un va ser un jugador que era de Gigantes, crec, el Gina, que va ser l'únic que va ser primera ronda com a jugador, i després la segona ronda, que ja, com que tothom ja tenia porter, van començar a ser jugadors, doncs vaig ser el tercer pick de la segona ronda, llavors molt content. Tercer pick com a jugador de camp. Sí, sí, això no m'ho esperava. Jo sí que ho havia parlat amb els amics i tal, de dir top 30 poder, perquè era algo que em feia il·lusió, i a sobre pels números veia que podia passar, però, joder, ser el tercer pic o quart pic de jugador és molt, molt top, molt top. Molaria com l'NBA, que com més alt, més et paguen, saps? Al principi molt alt. Jo crec que de cara a futures edicions farà això. Sí. Però ara, és que era una prova pilot. Al final no sabien com aniria, llavors tampoc per això jo crec que també ens paguen 75 euros, que és algo com simbòlic, quasi, per ells. Perquè jo crec que el primer any era... prova pilot, a veure què passa, i ja veurem de cara a futures edicions. Bueno, i ara que hi caic, i a part, que ja la Kings ho està patant, o sigui, això és un fact, però que sobre el Piqué li hagi passat lo de la Bizarrap Session amb la Shakira, ha hagut d'influir també, és a dir, ja és algo com lo del Casio, o sigui, cada locura, o sigui, ha sigut 3 mesos que és el tema, saps què vull dir? Sí, sí, està patant heavy. El Piqué ha aconseguit això i a sobre és que tots els streamers... Jo
està una mica ficat en el món de Twitch i tal, però no tan heavy com ara, i és que mouen una quantitat de gent molt forta. És a dir, tothom que ens mira és gràcies a ell. Al final no deixa de ser gent que ha jugat a primera catalana, que a nivell futbolístic... Si t'has de comparar amb gent de primera divisió, diries, clar, no et miraria. Saps? Ho va dir el Kun, va dir, jo si em poso físicament, evidentment sóc més bo, però el nivell està guapo. Està bé el nivell, tio. Sí, el nivell està bé, però clar, si en una banda tens un Elche Mallorca... Clar, entenc què vols dir. I a l'altra banda la Kings, per nivell, tothom hauria de mirar l'Elche Mallorca, saps? Què passa? Que ha aconseguit donar com amb la tecla de dir, fer-ho entretingut i a sobre... portar de presidents a gent que mou a moltíssima gent. Carlos, tu presentes com a defensa a la Kings i tens nivell pel que es veu. Jo em presento com a defensa perquè a Futbol 11 he sigut lateral, carriler i lateral tota la vida. Clar. I això és el que juga, perdó, jo faig team de la penya que no en té ni puta idea. És la gent que juga com a... Dani Alves, saps? Sí. Mal exemple. Dani Alves, pues, però, sí. Però mal exemple, diguéssim, mal exemple, sí, mal moment. Bueno, jo què sé, pues Jordi Alba. Però de defensa, diguéssim. Sí, defensa per la banda. Però, i en teoria la Kings League és futbol 7, que sí. És el mateix. És a dir, no. Són 7 jugadors. Bueno, ja, però diria que llavors... hi ha línia defensa, mig camp sí, i atac. Normalment diríem 3-2-1, 3 defenses, 2 mitjos i un davanter. Sí. Llavors, la meva posició homònima seria el lateral dret. De defensa. És a dir, de la línia de 3, el que juga per la dreta. I no està jugant allà. I no estic jugant allà. De què està jugant? Perquè de davanter centre. Yeah! Perquè el meu equip van veure bé la possibilitat als entrenos de que jugués allà i que ho feia prou bé i van dir, pues vinga, cap allà. I jo el primer dia que vaig jugar de davanter vaig fer-ho prou bé. I llavors allà m'he quedat. 4 goles? Sí, de moment 4 gols i espero que siguin més. I un simio MVP? També, tot i que... Amb algun robo. Amb però... algun robo, sí, sí. Però no va ser Carlos Corbo a l'últim MVP? No. Vaya liada. Això sí que em vaig ratllar bastant, la veritat. Perquè, clar, és a dir, al final del partit posen 4 jugadors, 2 d'un equip i 2 de l'altre. Llavors la gent vota i estàvem el Lopo i jo per... La gent és el públic, eh? Sí, el públic. Sí, que tu t'han votat allà full de penya, tio. I el Twitter. El 86% de la gent de Twitch va votar Carlos Val com a MVP. Llavors et fan una entrevista postpartit si ets a l'MVP. Llavors quan vaig anar a fer l'entrevista... es van equivocar amb el rètol i van posar un altre jugador que no era jo. Que també es diu Carlos. Que també es diu Carlos, però no era jo. Llavors, això ja vaig dir, buah, quina liada. Però no era la major liada, clar. Sinó que el dia següent, els dilluns, fan això que es diu l'After Kings. Sí, ho comentaven d'ell. I, sí, llavors, al final del programa, és com que els presidents han de triar els 3 millors MVPs dels 6 partits, quins han sigut els 3 millors, i aquests 3 millors passen a Twitter i llavors d'aquí es tria. Què passa? Que els vídeos de highlights que van posar no van ser meus, van ser de l'altre pal. I posaven Carlos Corbo. Carlos Corbo, que era l'altre. Llavors jo, que vaig posar-me al programa per veure si era o no, just surten, perquè a part és el final de tot, i dic, va, ara em toca a mi, i de cop surt aquest pau, i jo, uah. Què dius? I sí. És que a part, clar, jo me'ls vaig mirar, jo ho estava mirant també per veure si el Carlos sortia MVP. I m'ho miro i posa Carlos Corbo, jo, no m'ho puc creure. I posen les jugades del Carlos i t'ho juro que vaig veure la cara de l'Esporcito fent així. Com dient, què està passant? No, com dient, vaya merda, highlights. Aquest és l'MVP? Era un company meu d'equip que la setmana anterior sí que ho havia fet molt bé, va fer doblete i tal, però aquesta setmana va ficar un gol amb una carta, és a dir... de penalti de mig del camp. I llavors els highlights només eren el penalti aquell. Llavors, clar, la gent repetido. Va dir... pues, no el voto. No el va votar ningú. Evidentment ningú el va votar. Però clar, en comptes d'aquells vídeos haurien d'haver hagut els meus 2 gols. Però... hòstia. Si no, potser hauria sigut l'MVP de la jornada. Sí, però no vaig poder optar a aquest premi per això. A veure, Piqué. Estava difícil igualment. Piqué. Fran. S'han robat aquí, tio. S'han robat, sí. Sincerament... van posar tuit després... disculpant-se, llavors... A veure, Fran tenia papeletes d'emportar-se'l igualment, eh?
Va fotre 4 gols en un partit, tot que li van robar 2. Anul·lar 2, sí. Però no compten els gols aquells, era trampa. Ara. Sí, no, però vota la penya a Twitter. La penya a Twitter li pela, saps què vull dir? Sí, sí, la gent de Twitter vota el que vol i el show és el que vol. Jo em vaig enfadar molt, també. Vaig pensar, no m'ho puc creure que li hagin fet això. Clar, al final, poca gent guanya un MVP. Vull dir, hi ha un cada partit i no hi ha tants partits i és com algo xulo. I que t'ho treguin, pues, em va fer una mica de ràbia, però també em va motivar per següents, a veure si puc tornar a ho fer. Saps? Avui seràs MVP. Què passa avui? Avui juguem contra Porcinos, però a part de Porcinos, contra Ronaldinho. Ronaldinho! Això és miniatura, segur. Si ho tenim així, saps? Home, és que... a veure, primer de tot, Carlos, t'ho diré ja directament. Ets un tros de cabró, tio. Jo de petit volia fer el que estàs fent tu ara. Volia jugar contra el Kun Agüero, contra Ronaldinho, cobrant per jugar a futbol. Jo també, i no he jugat a futbol a la meva puta vida. Jo és que encara no m'ho crec. Vull dir, realment, el Kun Agüero, que va ser fa unes jornades, jo m'ho vaig prendre molt més normal del que tocaria, perquè al final és un president, està bastant ficat en el mundillo de stream, i no li donava tanta importància, però ara que ve Ronaldinho... És que qui no ha somiat amb Ronaldinho? Bueno, anàvem a veure jugar al Camp Nou de petits. Jo tinc un muñequito articulado, també. D'aquests de... Bueno, qui no el té? Jo crec que tothom. Aquest, el típic llarg, que li pots moure tot. I qui no ha volgut jugar contra Ronaldinho i a veure si pot ser jugar al Camp Nou, saps? Vull dir que això seria un altre somni... És que jugar al Camp Nou, saps? Jo de petit ho somiava. Jo encara no m'ho crec, però si ho podem aconseguir... Ja ves. Comentem una mica la situació de Pío. Perquè quan veu començar... A tu et seleccionen, comença a superar el draft i llavors dius, qui collons és la Rivers? No? Bueno, jo almenys... Jo coneixia tots els presidents, algun menys potser, menys a la Rivers. Tot i que ara sóc de Pío, superfan. Clar, aquí som de Pío, aquí som de puto Pío. Llavors, comenceu i comenceu perdent-ho tot. Sí, sí, a veure, per part de la Rivers jo tampoc no tenia ni idea... Perdó, Rivers, si ho mires, no sé si ho miraràs. És en català. No ha arribat aquí. No crec que li arribi, però bueno. Jo no sabia qui era i quan em van agafar Pío vaig dir, bueno. Segon pic, però sí que és veritat que poder conèixer alguns altres i notava que anar cap a un altre equip poder era millor, però vaig dir, joder, m'han agafat molt d'hora, això és bona senyal, no? I llavors... Vaig mirar a la Rivers i de cop em trobo 2 milions a Insta, 2,5 milions a Twitch i dic, hòstia, doncs per no conèixer-la, la tia és algú, saps? I clar, té molta, molta tirada allà a l'Atam i, bueno, simplement jo molt agraït amb la Rivers i amb tot l'equip de selecció perquè poder estar participant a la Kings, doncs, és molt guai. I partits? Sí, partits. En plan, anàveu 0-5... Que semblava, estàveu vosaltres i Gigantes, que éreu els pitjors equips. No, primer partit ens vam endur una bona hòstia. Per part del barri. Que era el 4-0 aquest. Sí, 5-0. Puto Adri Contreras aquest. No, que semblava... Tio, jo vaig passar-ho molt malament, perquè... clar, arribes allà i dius, almenys, competir el partit, saps? I era 1 de gener. 1 de gener. Dia 31, havies dit de no sortir per... Perquè a l'1 hi havia... Kings. Hi havia Kings, no sé què. I arribar el dia 1 i que et pintin la cara com ens la van pintar, pues no va fer gaire gràcia. No. I no només això, sinó que després 4 partits més sense guanyar. Sí que és veritat que des del primer, que no, ni el vam competir, hem competit cada partit, però tot aquest tram de no guanyar ha sigut bastant, bastant dur. Dos a penals. Jo fallant un també i realment notes una petitíssima part del que notaria un jugador professional de dir el hate que et pot arribar a caure. Clar. Perquè és que hi ha molta gent que viu molt això i tio, que t'envien missatges dient-te eres un hijo de puta, no sé què... Sí, t'han arribat. Sí. Aquí, això que t'anava a preguntar. Has notat la pressió d'estar allà, saps què vull dir, com jugant? Jo una mica, però hi tinc companys que molta més. Doncs pues no entenc per què, en realitat ets primer pic de l'equip. Clar, però igual, per això, poder per això també, saps? Hauries de ser rotllo referència que la penya digui aquesta, però la gent, quan les coses no van bé,
És que només fan que tirar hate i de veritat que és algo que no esperava que passés i al principi quan rebia aquestes coses m'impactava una mica. Després quan va bé també mola molt perquè també reps moltes coses que va bé, però són els dos extrems. Clar. Sí. Ara al final també jo crec que, i no, és, no ho dic com a hate, que hi ha molta gent petita també. Sí, no? Sí. O, bueno, que també hi ha d'haver flipolles en tots laos. Més que petita, jo diria gent que vol estar allà. És a dir, és algo que és tan... que al final els 11, que... els 11 o 12 jugadors que hi han de cada equip són gent que no era ningú. És a dir, no és allò... que tots els amics, tots els amics de l'Spurs estan jugant a l'equip de l'Spurs. No, no, és gent desconeguda que la van agafar. Llavors, tota aquesta gent que no ha pogut estar, jo crec que també li fa encara més ràbia el fet de que no guanyis, el fet de que ho facis malament i totes aquestes coses. Ah, et diuen malo, no sé què, jo estaria fent un millor. No sé, sí, sí, coses així. Llavors... clar, al final són per lo bo està molt bé, però també hi ha aquesta part que tinc companys que han patit molt més que jo i és una mica putada. Yes. Això és duro. Bueno, nosaltres encara no ens ha caigut hate, saps? Imagina que ens ve una oleada. Yeah, és que deu ser dur, saps? Que clar, també estem exposats una mica... Jo què sé, la lia és una mica, però et menja. Algun TikTok ens han insultat, home. Bueno, habla en espanyol. Tio, viva Espanya! Ens han comentat però bastant. Sí. Però... llavors jo ho pensava ja a nivell dels els nostres presidents. És que deu ser... tan heavy el que reben, no, és molt fort. Home, l'Spurs amb lo del partit contra Aniquiladores va rebre de tot. Sí, de no, tot. No. Però, i a part, és que el públic de Sud-amèrica és molt fidel i és com que és molt extremista i jo ho noto perquè, clar, jo a Pio, per qui no ho sàpiga, la Rivers és d'allà, i l'altre equip que és de Sud-amèrica és Aniquiladores. Llavors, Spurs també va rebre molt hate, clar, per això. Són com molt passionals, sí, també. El sí, gent sí, que ho viu molt. Sí, això sí, ho he llegit un cop. Us van fer... a veure, jo no li diria robo, jo crec que és més una putada al penal de... de Troncos. És sí, el partit contra Troncos. Sí. Jo crec que és més una putada. Ma, per mi és robo, eh? Bueno, però clar, perquè, és... clar, no, perquè hi ha el precedent perquè... de la setmana anterior. Al final, mira aquesta setmana el que ha passat amb el... amb l'Aniquiladores contra Spurs. Que s'ha de repetir. S'ha de repetir. El partit? No, s'han hagut de repetir 2 minuts perquè hi havia una norma que va estar mal implantada. Va. Llavors, va passar el mateix unes setmanes anteriors amb un penalti nostre, que el jugador que anava a xutar rival es va avançar. Vale. Llavors, va marcar i li van donar gol. I això, en teoria, no podia ser perquè s'havia avançat. I en comptes de que repetís en el moment, perquè el VAR ho veu, van donar gol i va acabar el partit i van perdre 3-2. Hòstia. Però... No dic el de Javi Márquez, eh? Però dic que no, Javi Márquez també s'adalanta. Sí, sí. Ah, clar, és, perquè... això és jornada següent. Clar, el robo és el que us fan a vosaltres i jornada següent feu el mateix. Sí. Ara ho he entès. Llavors, clar, jo em plantejo, i ho deixo allà, perquè tampoc toca anar més enllà, que si hagués sigut un president que hagués estat allà per protestar-ho, què hagués passat? Com aquesta setmana ha passat amb l'Spurs. Si arriba a ser al revés, s'haguessin repetit els 2 minuts, clar, no ho sabem. Llavors, clar, aquestes derrotes que són per la mínima i d'aquesta manera pues, fan que encara sigui pitjor quan anava 0-5. Clar. Des que vam guanyar, ara tot es porta una mica millor. Posant un context general, una setmana anterior al que va passar, un de l'equip contrari s'adalanta en el penalti MLS des del mig del camp i li donen el gol com a vàlid. Setmana següent ho feu vosaltres ens i us l'anulen. Us donen el partit per perdut, penalti fallat. Perquè és l'últim penalti, que clar, si el fica, si el fica el seguíem i si fallava, perdíem. I no van donar-li l'opció de xutar perquè es va avançar. Clar. Llavors, perdut el partit. Sí, clar, veient així potser és un pèl robo, no? Sí, sí. Ho és. Val, tu què? Sí, tenim alineacions o què? Tenim alineacions. Ojo, Gina, que ha canviat, que ha canviada, no? Quina veu. Moltes emocions del programa, pues, coses que passen. Llavors tenim Almeria-Barça, Victòria del Barça. Pronòstics? Home, esperem que victòria del Barça, no? Toca victòria del Barça. Jo ni puta idea, suposo que guanyarà. Jo soc de Pio, a mi el Barça ja. Dale, clar que sí. Donem prioritat que guanyi Pio al Barça. 100%, i més contra Ronaldinho, ja t'ho dic. Doncs sortim amb Ter Stegen. Sergi Roberto. Christensen. Eric García, Jordi Alba. Ojo, Eric García. Busquets, Kessié, De Jong, Gavi. Lewandowski a dalt.
I per mi l'esperança d'aquest Barça, i no és sarcasme, Ferran Torres. Bravo, bravo, jo estic amb tu. Estic amb tu, Fèlix. I no és sarcasme. No, no, jo estic amb ell. Potser que vagin amb tot per un, pel puto Almeria. És, no, és una bona alineació, sí, sí, no? Vas amb molt. Moment, per què ens reservarem? Per la Champions? Clar, clar, que no, no tenim... Ara ja. Que sé. Eric García, Error García. Bueno, però... Ha sigut fràgil. Vale, cosites, cosites. Farem una porra. Se m'acaba de venir el cap, d'avui. D'avui, per Pio. Anula mufa, eh? No. Anula mufa. No. Pensa que això sortirà després del partit, clar, clar, així que ja... tampoc té gaire gràcia. Sí. Ah, és veritat. Bueno, dic... És veritat. Mira, bueno, espera, sí, aprofito. Llavors, com que surt dimarts, en teoria, sí, et puc preguntar com plantejareu... Això potser és un insight que potser si jugués avui vale, no t'ho podria preguntar. Com plantejareu el partit d'avui contra Ronaldinho? Com un mes. Ronaldinho... Sí. En principi no creiem que sigui amenaça a nivell de físic. Sí que és veritat que quan rebi la pilota s'ha d'estar molt a sobre, perquè és que és Ronaldinho. És Ronaldinho. Farà puto el col, el Ronaldinho? Bueno, no contesto. Veure, no contesto. Sincerament... Ja us ho diré dimarts. Jo sincerament crec que si li feu un marcatge a l'home, rotllo Fran, perd molt perquè s'ha... Vull dir... El show, no? Sí, sí, jo crec que s'ha intentat tirar-li un canyo a Ronaldinho, intentar que no te'l tiri, sobretot. Sobretot intentar que no te'l tiri. Que no te'l tiri, perquè et tira una elàstica aquest tio i et fot... Va, ja, però... et tira el canyo, palo. Poder virar-lo per un canyo a Ronaldinho també seria un honor, eh? També sí, seria un honor. I fer el show, et tires al terra, no, oh, no, per què? M'acabo fent. Hijo de puta. Així, així. És que molt ojo pio que esteu ara en dinàmica ascendent, eh? Dos victòries seguides, jo estic colorant playoff ja, allà al Camp Nou. Ojalà, ojalà. La ojalà. Veritat és que ens hem trobat en un lloc que no esperàvem fa dues setmanes i que encara podem competir per arribar al Camp Nou i, com he dit abans, Camp Nou seria molt totxo, la veritat. Molt, molt totxo. I la penya que us vindria a veure també és que diuen, bastant més gran que... És que diuen que es planarà. Es planarà. Jo crec que es planarà. Han venut, sí, venut 70.000, em sembla, sí, o por ahí. A mi em molaria anar a un, si d'esto. O estan esgotades. Una cosa, ara no, mateix no, crec que queden les de dalt o les més cares, no sé. Una, dos. Però la paga xapa, no. Però que és camp de futbol set al mig del camp, vull dir, els que estan a dalt, saps, rotllo... Ja, yeah, però yeah, és que no només serà això, saps? Diuen que portaran artistes i tal, bastant... Clar, tenint en compte que a la velada van portar Duki, van portar... artistes d'aquest nivell. El Bizarrap també, no? Clar, Bizarrap. Vaya locura. Tenint en compte que porten això, jo m'espero qualsevol cosa, la veritat. Clar, clar. Serà show. Serà show. Jo tinc un parell de preguntes de la Rivers, que és la presidenta d'això. Ui. Dic, no. No, no, però rotllo, que potser no s'ha mirat res, no sé què sé. No, dic si amb la Rivers parleu gaire o no us diu ni pio. Molt, molt. Ni pio? M'ha fet més gràcia la que hauria. Total, total, total. Però... No me l'esperava, tio. No me l'esperava. Parleu molt. Molt implicada. T'ho juro que jo no m'esperava gens això i està al grup. Abans de cada partit ens escriu què tal, com esteu, que si necessita algú per millorar. Quan portàvem 3 o 4 derrotes, que com ens sentíem nosaltres, que què podia fer ella per millorar. Ens va posar físio, ens va posar entrenador porters pel porter, vull dir. Yeah. I cada setmana està molt ficada i amb moltes ganes de guanyar. Llavors, jo crec que això ho transmet molt bé a l'equip i és que és la hòstia tenir una presidenta així. Molt bé. Conde. I l'altra era, quina olor fa la Rivers? Perquè... Els així, no sé, streamer d'allà... Sí, bona pregunta, també. No sé si farà un lo rotllo extracto de vainilla o més aviat a nachos con guacamole. Sí. No sé... només m'he vist amb ella en plan, ha vingut presencial un partit. Després del partit d'avui, quan sortim de festa, t'ho podré dir. I avui a penalti presidente. Avui a penalti presidente, esperem que el fiqui. Esperem que el fiqui. I que li vagi el falli. I que li vagi el falli. I guanyar. Tio, i guanyar. Avui sí, sí, seria molt important. Allà no, li celebres la victòria a la cara a Ronaldinho. No, serem respectuosos. És que Ronaldinho. Li demanaràs una foto. Home, segur. Pot ser que avui hi hagi l'escena aquella que va passar en un partit, no sé si va ser al Brasil, que li deia que tots els rivals li demanaven de tot i es va acabar traient els pantalons, que ells troben els calçotets i els hi dona i tot. A veure, ojalà no passi, més que per veure allò, però... Clar, clar. Però sí que és veritat que jo crec que tothom estarà esperant una foto amb Ronaldinho. Jo el que no vull que passi és que tothom s'apropi molt a ell perquè el fotògraf li pilli una foto.
Clar. Saps? Perquè poder els, ah, durant el partit, dius. De Pío, li ens fem una volta a Ronaldinho perquè ens pilla una foto de cadascú. Llavors deixem que ens marquin, però no crec que passi. No, clar, no podeu canviar samarretes amb Ronaldinho perquè us quedeu sense. Sí, sí, ens quedem sense. Llavors ho veig difícil. Ho veus difícil, eh? Però demanar-li a ell, vull dir, al final ell no la necessita més. Cap on té una. Ja, en té una i a quanta gent, eh? Se la quedarà a l'Ibai, segur. Segur. Home, clar, o la filmaran i faran show, perquè és típic. Hòstia, clar, potser la sortegen. Clar. Clar. O el xup-xup, me la porto. Em creu 40 contes. No deixa de tenir... El xoques? 40 contes? O 40.000, eh? Me la pela. No. És que té 80 milions, no, quasi 80 milions a Insta. Ja, ja. Llavors segur que fan algun sorteo o alguna cosa perquè pugi encara més la Kings. Ja, però no ho faran per... No, en plan... Potser ho faran, junts, clar, però ho faran pel Twitch, pel Insta de la Kings. Sí. Segur. Perquè pugi, no sé, ja veurem. Algú es farà segur amb aquella samarreta. No crec que li pugui canviar jo. Ojalà. Ojalà. Tu, per preguntar, que no sigui, saps? No, era la porta. El Ronaldinho parla castellà. Sí. Algú... Pel... Rotllo, se li nota el brasileiro, però... Si querés, juego yo. De festa parla, segur. Sí, segur, parla molt de festa. Sense trencar la dinàmica de conversa, porto una secció molt curta. Vinga, va. Ara la veureu i dieu, oh, em compte. És per tots? Digues. Sí, és per tots. Uah. Hem d'imitar el que ara posaré. Jo ja ho he vist, per tant, spoiler. Heu d'imitar aquest àudio, vale? A veure. Em fa una miqueta de por, tio. No, no. Vinga, va. Vale, vinga, va. Qui comença? Qui va primer? Quina vergonya, tio. Vale, començo jo? Va, vinga. EA Sports, it's in the game. Però me'l pots tornar a posar? No, EA Sports... No, posar, tio. No, això és perquè no he jugat al FIFA. Ja, però què diu? No ha jugat al FIFA? Problema teu. He jugat, tio, però què diu? It's in the game. Sí, no diu Xena Kane. No, it's in the game. Sí, el pibe que sabe anglès. Va, vaig jo. EA Sports, it's in the game. Prou bé, tio. És que, m'he flipat i tot. Sincerament has de dir it's in the game. It's in the game, ja. Va, em toca. EA Sports, it's in the game. Hola! Em pensava que s'acabava d'encendre el FIFA a la Play. Ara sí, mateix, però m'he confós. Jo també ho va fer, no? Sí, clar. A veure, va, em poso seriós. EA Sports, it's in the game. Vale, farem votació. És que molts anys de FIFA, eh? Molts anys de FIFA. Que la gent digui que ha guanyat. Sí, però és que probablement ho haurem de fer a l'Insta o al TikTok, una votació aquestes, i quedarà puta mare. T'ho dic. Dame, bro. Vale, a veure. Jo porto una sèrie de coses. És que ara no sé si fer-les. Sí, les faig i me la pela. Coses no il·legals que et fan semblar un psicòpata, vale? I vull que em digueu si heu fet alguna d'elles. Tu vale. Probablement, Pep, n'has fet alguna. Totes, segur. Totes, vale, rentar-te les dents pel carrer. No. Que por. Tu vale. Sí? No. Ah, vale, jo no dic que les hagi fet. Ah, vale. Però és que he dit coses... Pensava que tu havies fet alguna. No. T'han vingut al cap. He fet alguna, eh? Com, per exemple, el següent. Però sí a la dutxa, eh? A la dutxa t'ha rentat les dents? Temps. Hòstia, molt bona. Jo no ho he fet mai i és molt bon. Jo no ho he fet. Yeah. I mentre cagueu? Mentre cagueu, també. Mentre caguen, obre. No, és antigènic. No, a la dutxa, com que t'està rentant tot, també t'he sentit rentar-te les dents. No, i et comença a picar la boca. Sí. No ho pots tirar. Saps què fas? La celebració de Carlos. 100%. La següent jo sí que l'he fet, que és beure aigua d'un got de casa pel carrer. Rotllo de vidre. Ah, de vidre. Clar, un got de vidre pel carrer. No. I què has fet amb el got? Pues veure mal. I després? No. No, però el got era de casa. Ah, doncs pues, jo què sé, me'l torno a portar a casa després, quan jo el carrego tota la tarda. O sigui, jo potser un dia em creu un tub al carrer i portes un got a la butxaca. No, que no ho vaig fer un cop, perquè havia quedat amb algú a l'estació o alguna cosa així. Eh? Les ampolles han arribat a Bellaterra? No, però no sé, és que no tinc ampolles de plàstic a casa. Ho vaig fer un dia, jo què sé. Deixeu-me en pau, vale? Aquesta sí que l'he fet bastants cops, i espero que vosaltres també, que és... corre sense moure els braços, rotllo així com, saps, com un pal, i anar corrent. No ho heu fet mai? Sí. No ho heu fet mai? No. Alguna li haurem de dir que sí, eh? Clar. No, de veritat, no ho heu fet mai, no, corre sense moure els braços. Psicòpata! No, tenir braços. Amb braços enrere. Tio, típica, no, típica baixada, tio, que et fot pal, moure els braços i et tires a saco, saps? I vas com... Està liat, eh? És que a Bellaterra hi ha com moltes baixades. I a casa em sembla que també. Sí, vale.
No sé, tio. Jo com el Naruto encara, però així. Com la Tori el Ninja, bro. Vale, una cosa que sempre... Que bro, trobo que és un... A Tori el Ninja, Fèrie. Molt top, molt top. Sí. Jo, la següent cosa és algo que trobo que és més que està feo. Que és treure-li coses del carro de la compra al supermercat a una altra persona. Oh, wow. Ho heu fet o no? No. No. Tu sí? No. Ah. Però jo què sé, però jo pregunto. És algo que... Seria principis d'homicida, eh? Saps què fèiem nosaltres? És més, no sé si ho vaig fer amb tu algun cop. Anàvem al Mercadona de Sabadell, érem uns joves nais, vale, liantes, i anàvem allà a pillar, anàvem a comprar el Brana i de cop començàvem a canviar coses de lloc. El val, pillàvem una cajetilla de els pillows i jo què sé, els deixàvem als huevos. Pillàvem un huevo i anàvem i el deixàvem a les truites. Una ampolla d'alcohol, bueno, ja que sé, fins que un senyor, però un NPC, diguéssim, saps? Com que no era del supermercat, saps? Es va començar a dir, però què estàs fent? No sé què, va, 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 va. I ja, pues, un NPC, de ser. Està lleig, està lleig. Però era la risa, tio, o sigui, em partia el cul. I no tancar la porta del lavabo públic. Sí, suposo, no? Ah, però mentre estàs a dins? Clar. Ah, vale, jo pensava una vegada sortit, dic... No, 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 mentre... No, no, quan surts... Preocupar-te, tancar-la. Tu imagina, et fots allà a pixar al lavabo públic i tens... Típic d'un xiringuito, vale? Un lavabo públic d'aquests portàtil o festa major, vale? Sense anar perjudicat. Tu et fots a pixar allà i deixes la porta oberta i tothom allà fent cua esperant mirant mentre tu pixes. Tu aquesta l'has fet, eh? Jo no m'ho he fet. És que et veia molt recreat. Tinc una anècdota tope de bona amb això, ara que hi penso. Estava a Menorca amb el meu germà i un col·lega i m'estava pixant molt i els meus pares estaven sopant a un restaurant de por ahí i estàvem com a davant del mar, vale? I a Fornells. Estic així, miro a l'esquerra, m'està pixant, no veig a ningú, miro a la dreta, no veig a ningú, em foto pixar allà i veig que el meu germà i el meu col·lega es comencen a escollonar. I dic, què passa, tio, no sé què. Faig així, tal, em giro completament i literalment tenia aquí al darrere una terrassa de penya sencer sopant i mentre sopaven, jo què sé, un rap, jo allà pixant, saps, al davant seu. Literalment, i la penya flipant. La distància que hi havia entre tu, Carlos, i la Gina, que està aquí al darrere, doncs pues ahir. Ahir. Però de cara. Bona distància. De no, no, tots... d'esquena. O sigui, jo d'esquena és ells. Ah, jo, vale, saps, no. Jo els estic ensenyant el cul, saps, el booty. Vale, i no els havia vist. Buen buri. I bueno, va ser un dels moments més vergonyosos de la meva vida, la veritat. Pregunta random. Heu cagat mai al mar? No. Sí. Sí. La Gina ens diu que sí, també. Va, no és la Gina. Diu, es flota. Flota, diu. Flota. I els peixos en un moment salten, ja. Què? En plan... No. A veure, que et van al cul, la... tio. No, a la caca. Però dic que em vaig girar i quedava a mitja. Jo juro. Què t'havia passat al Ronaldinho, eh? Ah, mira, faig clar, una secció. És que... Sí. Vale, vale. La meva... Tots és... La meva, jo diré una cosa i tu has de dir si estàs a favor o en contra. Ui. Jo i... o tots? No, tu, només tu. Jo, només jo. Perquè només la sabem. Sí, jo... és que ara la sabem. Sí. Ah, vale. Al principi serà molt fàcil, del algú que no dubtaràs, esperem. I després cada cop serà algo més xungo, si estàs a favor o en contra. No volem ser cancel·lats, però... Val. Primer, estàs a favor o en contra del racisme? En contra. Joder. Joder. Perfecte. Home. Vosaltres també, eh? Sí, sí. Val. Estàs a favor o en contra de que el Messi és el millor futbolista de la història? A favor. A favor. Però ja hi ha una miqueta de gent que dubtarà. I aquí. A favor de que torni. Bien. Oh, hi haurà menys gent encara, però, sí, però allà la deixo. Jo no vull que torni. Tu ets un burro. Per què no? Hater. Ja estem creant un projecte nou amb gent jove. Sí, amb qui? Amb Lewandowski, que és igual de gran que ell? Tampoc el volia. Ja, bueno, pues... Però dic, vindrà un any i llavors d'aquí dos anys un altre cop sí, el projecte nou. Però ja ni que sigui per la llegenda. Aquest tio s'ha de retirar aquí. Però ja s'ha adaptat. Els jugadors que hi ha ara ja s'han adaptat a jugar sense Messi. Jo crec que ara és que torni per complementar una mica més. Un equip amb Leo Messi juga millor. És clar. Molt millor. És com els paliativos, saps? Però perquè no mori bé. Però no jugar per Messi, jugar amb Messi. Club. Que jugarà a la Kings League o què? Amb Cuny Sports. Ojalà. Us imagineu. A l'estiu. Sí, al segon split diuen que com que acaba contracte amb el PSG... Allò serà una locura, eh? Tu acaba de fotre una bona temporada, no poden fotre fora de Pío, eh? Sí, no poden, perquè has de jugar al segon split... Contra Messi. No, al segon split... És que serà una locura, perquè més que res hi haurà... No fan fora ningú al segon split. No. Una vegada acabi el segon, que llavors... Sí, la cosa és això, que el segon split és a mig estiu...
Però per la gent que no s'està enterant, arribarà un punt a la Kings que començaran a fer fora a gent, sí, reciclaran els equips. De cara al 2024, vale, la meitat de l'equip se'n va fora perquè pugui haver un draft de 60 persones. Clar. Vale, vale. I la cosa és això, que a l'estiu jugaran un split de, o sigui, partits de la Kings League i està ple de futbolistes de vacances, hòstia, de primera divisió. El segon serà molt, molt més toig. Els jugadors 12 poden ser, jo què sé, el Kun Agüero fitxa a Leo Messi, tampoc direm, però el Di Maria, saps? Clar. I a darle. Hòstia, bro. No, bueno, ja ho veurem. Ja veurem, sí, ojalà, ja. Ojalà. Perdona, sigue. Val, ara ja comença la dificultat, ja... M'ho va pensar, soc dislèxic. He de pensar a favor. En estàs a favor o en contra de que el Madrid és el millor equip de futbol del segle XXI? En contra. En contra. En contra, les Champions no volen dir res. Què és el Barça, el millor equip del segle XXI? Ah, sí, per mi sí. Vale, ai, per mi també. He mullat la taula. Va, tranqui. Vale. A favor o en contra de que el Michael Jordan és el GOAT del bàsquet? A favor. Jo també. De moment tot és bé, eh? De moment... Marc, no, tu... Bueno, clar, per tu, clar. Tu segur que no. Tu dius Kobe? GOAT? LeBron? O LeBron? És que a mi... No, jo crec que... La competi està amb LeBron. Jo crec, sincerament... Kobe, sí. No, però Kobe, jo crec, com està mort... Jo crec, sincerament, que Jordan és el GOAT, però... Val doble. Però Kobe Bryant m'agradava més, rotllo, saps? Al final sí, sí, tens un jugador que t'agrada més o el, saps? Sí, sí, per la figura i tot. Però jo sí, què sé, pots pensar que Leo Messi és el GOAT, però t'agrada més Cristiano, saps? I última. Aquesta... Ah, última. Queda un dia. De moment fàcil, eh? Sí, sí. Bueno. Sí, aquesta potser és més xunga. Estàs a favor o en contra de que el Jude Bellingham és millor futbolista que el Pedri? En contra. En contra. És molt pitjor que Pedri. Sí. No, no, no s'ho ha pensat, eh? Sí, no, sí, no. Juga a la Bundesliga. Estem parlant d'una lliga de grangers. Vinga, a tomar por culo a la Bundes. A tomar por culo a la Bundes. Jo estic d'acord amb tu, eh? És que... No crec que per tant... Però és que sent migcampistes els dos, és molt més influent, el Pedri, que no pas el ofensivament. Sí, bueno, i és que defensivament... Clar, és que també depèn de quin equip jugui. Clar. Si juga al Madrid de transicions... Bueno, així, en un mateix nivell, és a dir, al Mundial, per exemple, que els dos estaven en igualtat de condicions, Pedri, per mi, va tenir molt millor paper, i mira que no ho va fer gaire bé, que no pas Bellingham. Pot ser, bueno, pot ser. Ja bueno, et dic, un és més físic i l'altre té més toque. Vale, fins aquí. Fins aquí. Bona secció, bro. Merci, a qui li toca? Vale. Pues ara ve la secció... Sí, no? Sí. Sí, sí, no m'estic equivocant. Vale, sí. Ve la Cap Cup. Com t'autovalores? Què penses? Objectiu està al mig. Com sempre, no destacar ni per dalt ni per baix. I està al mig. A veure, el mig seria... O sigui, entre 61... Superar el Pep és important. Superar el Pep és important. És important. I... A mi m'encantaria. Jo veig un candidat, pot ser que faci 56. Però, si fa 56, et posem per sobre el Pep. Per sobre. Sí, per putejar-lo. Gràcies. El Pep sí, sí, sí. Seguirà sent el tio amb el camp més petit. No, ens ho podem jugar a pedra per 6 hores. És el màxim. Oh, el màxim que espero. Jo sóc sí, molt bo a pedra per 6 hores. Si passa... Porto si molt temps entrenant-me. Curious fact. Sempre que jugo a pedra per 6 hores amb el meu germà, perdo. O sigui, no és probabilitat. Saps què vull dir? S'ha de saber. Perquè em guanya sempre, l'hijo de puta. S'ha de saber. S'ha de saber. Hi ha tàctica, hi ha tàctica. Fa repàs? A veure, repàs... Buah, és que cada cop els repassos duraran més. És igual, fes un repàs ràpid. A veure, a l'Òptic... No. Un resum. A l'Òptic té 61. Inalcançable. Cabolo! Jo crec que pugui superar-lo. No. Cabolo. El tio amb el que més petit és el Pep, 56. Jo crec que el tindrà més gran, eh? Jo dic 57. Jo el veig bastant mitja taula. Bastant... Amb el Jaume, jo crec que estàs amb el Jaume. A veure... No sé. Així, a ojo, jo diria així, 57. Semblava la Winners Mentality, eh? Jo dic 58. Ojo, avui, eh? Jo dic que entra en el club de mitja taula, que estic jo. Mitja taula? De 58. Ojalá. Ojalá entra... És el sueño, eh? El sueño és estar... Ni jugar al Camp Nou, ni jugar contra Ronaldinho. El sueño, mitja taula de la Cup. Ara que ha sortit això, un moment just abans de medir el cap... Sí. Què creus que passarà avui? Winners Mentality o la teva celebració de... La meva. Sempre, com es sí. diu? No té nom. Li voleu posar nom? Mente fria. Mente fria. M'agrada. La mente fria. Et volíem demanar... Però no ho farem. No, perquè jo crec que ja té esto. Clar, però et volíem demanar, que no ho farem, que si marques avui contra Ronaldinho, facis celebració especial xapa la ràdio. Ha de fer. No. Se li acumularà la feina, tio. Semblarà una d'esto de parlant de sordos. Semblarà un tiktoker. Ojalà marca avui.
Ojalá. I si marco, la faré, va. No, mira, jo de fet... No, en sèrio, eh? Sí. En sèrio. Però així, així... No, aquesta així... podem a la fumi. Jo faria sí, totes. Passo abans. Si fots, ara, si fots un segon gol, li fots. Sí. Si fots un segon gol, li fots. Sí, sí. Hombre, mentre el mires. Bueno, si li fas... No, no, si li fas un segon, li fas una colleja, tio. Te'l va, vinga, tot. No, jo crec, sincerament, eh? Jo crec que si Ronaldinho està al camp, has de fer la Ronaldinho. Ja veurem. És que... Va, quan et surti, clar, estem, tindràs estem una emoció. Llavors... Si marques, tindràs una emoció bastant. Però pensa, d'aquí 10 anys, quan recordis, hòstia, vaig jugar contra Ronaldinho, no pensaràs en el puto podcast de merda. No, és que recordaré el... haver estat, el mateix dia que vaig jugar Ronaldinho, haver estat fent una entrevista. Yeah, és veritat, és... clar, això segurament no ho oblidarà. Ni que, saps, aquesta tonteria d'estar aquí, que ja ho lligarà amb el Ronaldinho. Si faig així, doncs encara més. Ja està. A veure, clar. A veure, què és millor, així o així? És que això és de Pedro Benito. Jo vaig dir que fessi així, però és de Pedro Benito. Està pillau. No, hòstia, està pillau, està pillau. Poder així. Millor fer així. És com si fem això. No, està pillau. No, està pillau. A veure, dile Ali. Vale, va. Anem a dir-li el cap. A veure. Mentre li medeixes, fem apostes. Jo ja dic, jo crec que 57. 58. Jo diré 56. Ojalà. Tu no ho saps fer, eh? 50 m'entenjo. No, però no ho saps fer, tu. Ai, sí, però aguanto tu a veure, prova-ho. Va, ets corqui, després t'ensenyo. Vale, mireu, eh? A veure. Ojo! Ojo! Va, està al mig, eh? Jo crec que tira més cap a l'altre, eh? No, sí? A veure. 59. Sí, 59. Hola! Bon cap, eh? Amb el Jerry. Bon cap, bueno, bon està cap. Bé, està Jerry. Bé, estic content. Ara, veient-ho així com... Què és millor, cap a dalt o cap a baix? Jo crec... No ho sé. Jo cap crec a baix. Jo diria cap a dalt. Cap a baix. Ho veig difícil, eh? Sí, sí. Jo crec que és millor cap a baix. Però què em situeu, abans o després del si gel? Marques, a baix. Jo és que crec... Vale, va, fem-ho així. Jo és que crec que vist des de fora, el Jerry sembla que tingui un cabezón bestial. Sembla que sí. Tingui el cap molt més gran que tu. Oi? Sí. I té el mateix? Però això és, jo crec que ja és la... És el que vam dir l'altre dia, és la, depèn de com ho medeixis. Sí. Que si, de sí, com medim l'altura... Més a dalt. Sí. No sé. Bueno, allà estem. 59. Allà estem. És el que està hi ha. Bé, és el que bé, hi ha. Bé, sí, tens el cap més petit que jo, al final. Però jo volia que tingués el cap petit, perquè si tothom té el cap gran i llavors estic jo a 56, que ningú se m'apropa, saps? No em conde. No. És la gràcia. És la gràcia. És la gràcia. Fa pinta que et quedaràs allà, sí, eh? No crec que... Jo si vaig pel carrer i veig un xaval amb el cap petit... El Hasbulà. El convidaràs. El convidaré. El convides. Me la suda qui sigui i què faci. Un bebé. Li fem una entrevista a un bebé. O un nen de 10 anys, tio. Clar, sí. Saps? Ah, estaria guapíssim que el guanyés. Apurant esteu... Ja. Ojo que no t'hi banyi, tio. Clar, podria ser molt humillant. Molt. Que un nen de 12 et guanyi. Bueno, el cap deixa de créixer, no? En algun moment. Home, suposo. A tu abans d'hora. Si no, esperem que no. Tenia dues setmanes de vida. Vaja. Perdó. Sento, Pep. Le deu, no? Sí, va deixar de créixer el cap, en 10 anys. Sí, però me deixo 1,90 m. No, però mira, el... No. Saps que això des del vídeo no es nota? El què? Que sóc alt. Que ets tan alt, tio. A veure, no sóc tan alt. Home, ets alt, tio. Vull dir... Sí. Clar, ets no es veu, a la no? Pivot. Sí. Ets a la pivot. Jo era 4. Tot i que volia ser 3. Jo era Kevin Durant. Hauria de jugar per fora, però no, hauries de jugar... em feien fer bloqueos. Sí, clar. Sí, tot el dia. Sí. Tu jugues a bàsquet, no? Jo jugava a bàsquet, també, hòstia, tio. Ah, sí? Sí, jo feia bàsquet i futbol a la vegada. És que el cabron era molt bon bàsquet, també, el fill. Sí, ets bon futbol. Jo vaig tenir una època tercer d'ESO, quart d'ESO i primer de batxillerat que vaig fer futbol i bàsquet, les dues. Hòstia, i també feia el mateix, cada dia un esport i al fin de dos. A tu et mola tenir dos equips, tio. T'ho dic, vaja màquina. No, a veure, fins que vaig dir que havia de triar, vull dir, era massa. Jo recordo que dèiem, no, sí, el Carlos fa futbol, tal, no sé què, i anàvem al pati allà, el Fèlix i jo, que érem uns tollets, a tirar canasta, i venia el Carlos i ens les enxufava totes, jo, cabron, jo també vull. Anem al futbol, i passava el mateix. Ens aguantava. Hem dit que anàveu junts al col, eh? Crec que no, però anàvem junts al col·le. En podcast previ s'ha dit, però sí. En aquest no. Doncs anàvem junts. Estic atent, eh? Estic atent. Sí. Ja, jo és que, de fet, quan vaig veure que entraves per seleccionar el draft, jo vaig dir, al principi, quan van dir lo de la Kings League, vaig dir, seré de l'equip del youtuber que em caigui millor, que anava a ser el de l'Esporcito. Jo també era el que millor em caia. Exacte, jo anava a ser de Ràdio de Barcelona, però després, quan vaig veure que entraves tu, vaig dir, seré de l'equip que escolleixin el Carlos, total, al final és l'únic link que tinc. I ja està, i aquí estem. Allà, a la pioneta. A la pioneta. A la pioneta. Jo fora conya, jo sóc de Pio, ara mateix. Home, perquè l'altre dia... No, ara ja que et conec, però fa dues setmanes em van dir, de quin equip ets? I vaig dir, de Pio.
Clar. Que gran. Jo sabia que vindries i tal, i és veres amic del Vento i dic, em cunda. Claro. I clar, i al final també, quan estàs més ficat en el món del futbol, no, per exemple, el Mario, no dubto que conegui algú d'allà. No? No, bueno, els presidents sí. Sí, però, perquè... no, però vull dir jugadors. Clar, jo de jugadors sí. Potser he vist jugar a futbol... Bueno, el Ronaldinho. Sí, el Ronaldinho, que... Bueno, ens portem bé, saps? Però el Poc... Sou col·legues. El Poc és de ser... Bueno, era conèixer-lo tampoc. Però anava al col·le... sí, anava a Sant Nico amb nosaltres clar. Dos. Fuà, té un Instastory que em tira un canyo bastant heavy. Sí, sí. Sí, però el vam guanyar. Però vam guanyar. Vamos. Ah, bueno. Ah. Sí, sí, sí. Ah, gol doble, va fotre. Sí, sí. Jo vaig pensar, com li que robi l'MVP, lo que no cremo sé la casa. És si li conta doble a estadístiques. Jo tampoc ho sé, ho vaig pensar. Però perquè no, al final no és fotre un gol, però val doble. Ja, no sé. Bueno. Queda... Els hi va tocar carta, vale. Els hi va tocar carta Marc, gol doble sí. I va marcar. Lo de les cartes sí, també sí. És una bona fumada. Sí, sí. Bueno, el que et deia, que al final els de futbol, per exemple, el Carlos potser ja coneixia uns quants allà també i tot això. Vale, porto un joc que és el típic de què està infravalorat, ben valorat o sobrevalorat. I no us portaré bon només joc. Persones o futbolistes o coses, sinó que també us portaré coses. Yeah. Vale? O sigui, uau, també perfecte. Participem al Pepi, no? També participeu al sí. Pepi tu, sí, sí. Vale, el primer de tots, i vull que el primer en respondre sigui el Mario, que és... Per què? Perquè sí, ja veuràs. Lopo. Dirà... això és una broma. No, te lo meto por el escroto. Sí, sí. Xupa'm el culo o algo així, bro. No, pues, no, no, diré, que respongui primer el Carlos. Lopo. És el central del meu equip. Ah. Ex-jugador professional. Per això ho pregunto. Hòstia. Vale, vale, sí, sí. Jugava a l'Espanyol sí, i havia jugat Espanyol, amb Ronaldinho. Deportivo de la Coruña. Vale. I llavors és, molt bon si és infravalorat, sobrevalorat... O ben valorat. O ben valorat. Durant etapa jugador... Actualment. Vale. Actualment, tant per cent de passes ha baixat bastant, la visió de joc és gran i tal... M'estic fent una broma segur, loco. Que no, tio! Sempre et penses que et fem bromes guarres, tio. Sí, però perquè... A veure, em dius Lopo... Però quan es diu així, tio! Sobrevalorat. Sobrevalorat Lopo? Sí. Cuidao, No. Tio, avui el veus? Avui t'has de mirar el partit de Pep? No, avui me'l miraré. Això és el que t'anava a dir. Doncs veuràs a Lopo, que és el tio, probablement, després de Ronaldinho, que més anys té allà. Vale, doncs està bé. Mig. No, ben valorat, tio. Ben valorat. Per mi, infravalorat. Infra. Sí, sí. Dóna feina, eh? És molt top. El primer partit no va acabar de veure bé el rol poder que tocava, però... Ara, des del segon partit, ha hagut un canvi de la hòstia i és el millor central de la Kings, per mi. Pot ser allà amb Fichero, no, Pep? Sí. Sí, sí. Jo, infravalorat. Jo crec que porto uns intangibles en el joc de Pio al final que... No, és veritat. No, que no es valora, triple, a les estadístiques però... no surten, però això de Gato, Gato Viejo, l'experiència, haver jugat tants anys, doncs al final l'infravalorat. Sí, a mi m'ha fet gràcia més que res com ho he dit. Però de moment és l'únic que ha jugat contra Ronaldinho. Sí, és l'únic, sí. De moment, amb l'Espanyol. Que per cert, Mario, aquí em surt el calendari que demà tens una cosa a les 6, vale? Ah, vale, ja. Vale? Que classe. Vale. La música de Michael Jackson. Començo jo? Sí. No, està ben valorat. Està on ha d'estar. Ben valorada. Ben valorat. Bé, vale, em sembla bé. Les Oreo. Quines? Molt bona pregunta. És que... Les normals. Sobrevalorades, per mi. Sobrevalorades. Sobrevalorades. Ara però... bé, em dius les banyades. Clar. Ben valorades. Ben valorades. Sí, perquè ja saps que allò està bo. Sí. I les doble crema? Les doble crema, jo ho anava a dir. Això és una locura. No m'acaben, no m'agraden. Oreo, tot el que no és l'Oreo com a tal, per mi és boníssim. Vaig menjar tot el que no és la galeta, tot el que porta Oreo, el McFlurry d'Oreo, el sutxar d'Oreo, les Oreo banyades, tot això és bona mierda. És bona, sí, però que les Oreos en si no. Aquí estic total. Harry Potter. Sobre, però, vamos, la merda més sobrevalorada del puto planeta. Però un gafotes ha triomfat aquí al cine no amb una trama de merda. No tens ni idea. No t'enteres. Perquè és mago i té una varita. Però no tens ni idea. Vaya merda de pelis, tio. Tomar por culo. Et diria inclús infravalorat. Infravalorat, sí. Bestial. És la millor... Per gent mi, com tu... La millor saga de la història. Tota la roda del món. Per gent com tu, Mario, està infravalorat. Per sobre Star Wars. Que la Gina sé que li cunde molt Star Wars. Ja és. T'agrada o no, Gina? Sí, Gina. Sí. Sobrevalorat Harry Potter.
Venga, com que aquí. Tu també? Tira d'aquí. Però què dieu, tio? És infra, venga, infra. Per gent infra com vosaltres. Infra o ben valorat. Sí, exacte. Però, tu què has dit? Jo, per culpa de gent com vosaltres, infra. Si no, estaria ben valorada. Però, tio, que és que és brutal. Sí. T'ho juro. Vini Júnior. Vinícius. Comença tu. Això tampoc és una rima, eh? No, no, ja sé qui és el Vinícius. Vale. Jo crec que està infravalorat. El té molt hate, aquest tio. Però com a jugador no, no ho sé tan dolent, saps? Vull dir, jo crec que influye la seva polèmica amb el seu nivell de joc. El de llavors, és a dir, el Vini que tu parles és el de fa uns anys, perquè ara sí que ja jo crec que la gent diu és bo, però per mi, dins del terreny de joc està ben valorat. A fora és que li donen massa bola. Per tant, sobrevalorat. Poder. Sobrevalorat? Sí. Jo quasi que et diria, inclús depèn de com, infravalorat, eh? En plan, digue'm un extrem esquerre millor que el Vinícius. No, però jo... No és extrem esquerre. Bueno, pot jugar a l'extrem. Ferran Torres. No, però costa molt de trobar. Ferran m'agrada quan juga per dreta. Sí que és veritat, però ja se li dona aquesta... Vull dir, aquest bombo ja se li dona. El bombo de millor extrem esquerre, ningú ha dit aquest és millor. Sí. Neymar, vale, però tampoc ni siquiera és el mateix perfil. És que jo estic molt amb tu. Quan pensava aquesta pregunta, jo pensava dir... Està... ben valorat, perquè tothom sap que és classe mundial, però crec que es distreu molt. Es distreu molt fàcil. Sí, sí, és un tio que el treus del partit tope de fàcil. Digue-li el Mafeo. Digue-li que l'ha tornat a liar, però bueno. Ronaldinho Gaucho. Cau bé, Mafeo. Cau bé. Cau bé, cau bé. Ronaldinho Gaucho. Sap greu, eh? A mi m'està sabent greu. No. No pot ser. Però no està pot... sobrevalorat. No, no. No pot ser. A veure, tio... No, no. Era la màgia, era moltes coses, però se li va acabar massa ràpid. Sí, però futbol, una cosa no treu l'altra. Hi ha molts jugadors que també... És a dir, jo crec que al final, lo breve bueno, com és? Dos veces bueno. Lo bueno si breve, dos veces... Va portar tant al Barça, en si, a part de la màgia. Sí, saps què vull dir? Canvio de ciclo. Sí, vale, és que llavors és que no en tinc gaire idea. A també haig de dir, màgia per històrica. Mi, és que representa la infància de tots els que estem aquí, segurament. Sí, sí. I per mi infravalorat, inclús. És que infra, eh? Sempre diria infra perquè tot el que sigui valoració serà poca perquè era brutal. Més un, per mi infravalorat. I és més, tinc una hot take. Per mi el Ronaldinho se l'hauria de comparar amb Diego Armando Maradona. Per el prime que van tenir tot això, el que han guanyat i tal, jo crec que se l'hauria de posar més o menys a aquest nivell. Tu saps que no ho havia pensat mai i estic molt d'acord amb tu? És una bona sort que no ens mira penya d'Argentina per aquest. No, per mi jo crec que se l'hauria de comparar més o menys amb aquest nivell. I mai l'has vist a una llista? Jo t'anava a dir que se'l podria, és a dir, al prime se li podria comparar al de Messi i no sé qui guanyaria, però sí que el que has dit de Maradona totalment sé. Clar, el Messi, l'únic que el seu prime dura 15 anys. Ja. Clar, sí, jo, això no val, però... Jo abans li he dit a ma mare, li he dit, mira, avui amb l'equip de l'Ibai va un jugador boníssim, però bestial, i em diu, el Messi... rotllo en broma, saps? I li dic, quasi. I em diu, no m'ho puc creure, diu, no hi ha ningú. I em diu, Ronaldinho. I dic, yeah, Ronaldinho. És que és rotllo... Està la llista. Ai, estava ahí, saps? Però... Li van tirar més altres coses. Estic molt d'acord amb tu, Pep. Merci, tio. De res, tio. Yeah. Sí, sí, yeah. M'ha agradat aquesta. Però jo crec que està ben valorat, perquè tothom el fica en un top 10, amb la qual... Sí, sí. Jo crec que està ben valorat. Vols dir? Jo no el veig, Jo quan veig... moltes vegades no està, Jo quan veig millors equips de la història, veus a Maradona sempre i a Ronaldinho mai. La gent fot a Ronaldinho, a Fario, a Pelé... Sí, potser està un pelín fra, llavors. Cristiano, Messi, clar, saps? Ara, bueno, poder és una tonteria, però... O que no ve al cas, però... Dios. Ronaldo, Nazario és millor o pitjor que Ronaldinho? Per mi pitjor. Buah, és que ni puta idea, pues ja, per això... Saps la samarreta que portava l'altre dia a jugar a futbol? No, sí, sí que és. És el de que es va rapar. Que vaig veure un curiós fact que ho va fer per despistar la premsa. Sí, és veritat. Perquè es va pelar amb venia de lesió de genoll i tothom estava parlant de buah, no rendirà, no rendirà. I quan es va rapar així, la gent va dir buah, quin pendinat. I ja, es va oblidar de... A la quarantena la penya es va tornar loca, se'l va fer molt de penya. Hòstia. Pues jo no sabria què dir-te. Hòstia, jo tampoc, Al final, però al final és molt similar. Un jugador que li dura 3 anyets lo bo de veritat, i guanya una pilota d'or. Sí, sí. És que els dos eren molt bons, però eren el mateix. No va guanyar mai una Champions, Ronaldo Nazario. Buah, llavors poder... Però té dos mundials. I Ronaldinho té... Un o dos? Potser té dos, però crec que un era molt poc important. Potser, que és el 98,
el del 98 i el del 2002. El del 2002 segur que el té, Rayo, que és el de Corea. A mi se m'està fent bola, eh? Va, és igual. Sí, canvia de tema, que també... Vale, segueixo, que tinc dos més. Seguim, eh? Infravalorat, ben valorat o sobrevalorat? La marca Ferrari. Ferrari en si. Un Ferrari. Ben valorat, per mi. Sobrevalorat. Ben valorat. És que últimament estan anant malament en quant a... Faig disseny de transport, vull dir, últimament a nivell de disseny estan anant a pic. Jo crec que va molt, sí, va molt ara lligat. Ara és el moment sigut, de fer d'expert. Sí, bueno, tampoc em tiraré aquí les plaques. No, però amb el que ha sigut i tots els icones que té, ara no ho estan fent. Jo crec que va molt lligat també amb com està la Fórmula 1, també. Ah, bueno, ja, tema competitiu, jo ni puc... Sí, no, rotllo, no, no, jo no. Crec que si el cotxe de Fórmula 1 va bé, Ferrari anirà molt millor, saps? La marca en si... Com a molt l'opinió de la gent. Sí. Saps què vull dir? Bueno, però la visibilitat de la marca. Entenc què vols dir, que pugui estar ben valorat. I l'últim. Bueno, puc dir una cosa a Ferrari? Sí, perdona'm. Que a mi m'agrada molt, que això no ho fa Lamborghini, pel que tinc entès, ni cap altre, que Ferrari, en plan, hi ha gent que no li deixen tenir un Ferrari. Tenen un... Sí això està això molt... Està molt Lamborghini, qualsevol trapero de merda, jo què sé, delinqüent... Crec que... No, es pot comprar un Lamborghini. Sí, no, i Ferrari no li deixa. Crec que no és l'única marca que poden fer el tonto amb els cotxes. Però sí que és veritat que... Està guapo, que... exclusivitat, tal. Vale. I l'últim. Carlos Ball. Clar, és que depèn del que diguis, tampoc... Saps què vull dir? Del Ball. S'ha atrapat, eh? T'imagines? És que clar, no, mira, està... Està infravalorat. Papito? Jo crec que si el valorem com a tercer, quart millor jugador de la Kings League, que és el que diu el draft, doncs ben valorat. Ui, vale, jo anava a dir, primer respondré jo i et deixaré l'últim per tu. Jo crec que està infra, perquè si ni guanyant un puto MVP li posen el puto nom, imagina't, doncs jo crec que és que no et valoren prou. Infra. Guanyes un MVP, li donen un altre, doncs infra. Jo diré ben valorat pel meu equip, que és el que importa. Yeah! És que així, tio... Com es nota que té gent de premsa, eh? Gent de premsa. Espera, que em pregunto. Sí, sí, ja ves. Mola, mola, bona resposta, tio. Sí. Estàs amb un futbolista, eh? En modo... Tinc una pregunta. Pregunta. Has notat la fama? T'han demanat fotos? Alguna. O sigui, sortint de festa, sí? Quan vam sortir tot l'equip, tipo, sou l'equip de Pío, no sé què, ens fem una foto, tal. I ara... com que cada vegada, sobretot és com nens de gent que conec, saps? Tipo, ah, sí. Meva àvia coneix a, bueno, una amiga seva, doncs els seus nets volen que els hi enviï una foto firmada, que jo dic, qui sóc jo? Ningú, ja, ningú. Però no sé. Però mola, tio. I volen això, i jo, pues, bueno, jo t'ho faré, evidentment, clar. A mi m'és igual, però... A veure, aquestes tu et caracteritzes per això, nosaltres felicitem cumples, al final. Al final. Hòstia, que anem de gravar un. Anem de gravar un, sí. Pues no, que això no queda, eh? clar, no ho dieu dels cumple que ens en demanaran més, tio. Ja, bueno, també... Sí, a veure, està guapo que t'ho demanin. Buah, saps, no me meto. És igual, no vols dir, que està guapo, vull dir, a part, ara ens ho han demanat dos xavals que coneixem que en fot il·lusió, clar. Saps? Està guapo. I, bueno, Mario. Bueno, per acabar, que ho fem, portem ja dos programes. Et van deixar una pregunta, les campotades, que era... Cada quan... Sí. M'he oblidat. Era... Si et depiles o no. O cada quan es depila. Que cada quan et depiles. I deixarem clar general, que... O... Primer les cames, es respon. Les cames a l'estiu, només. Vale. I a les aixelles tinc làser. I els collons? Pots no respondre, sí, també. No, d'igual. Sí, sí, sí. D'igual. Setmana i mitja, sí. Molt sòlid. Bé. Sí, sí. Molt sòlid. Ara toca, sí. Yeah. Per jugar i tal. Sí, clar, exacte. Per no, jugar. Els pantalons. Sí. Per jugar. I ara la teva. Li has de fer una pregunta al pròxim. Es pot saber més o menys de quin àmbit serà el següent? I així m'oriento una mica. Va, diem la pista. Sí. Sí. Té a veure amb l'àmbit de la música. I és català, des d'aquí. Vale. Tenint en compte que jo he vingut per estar a la Kings i tal, jo faria la pregunta de
si creu que sa, o si sap quins, qui, o quins li agradarien que fossin els següents convidats, els, ai, joder, els convidats, els artistes, els artistes de la Final Four al Camp Nou. Yeah. All right. Clar, la cosa és, depèn, perquè si s'han dit abans de, si del dit seu abans, programa, haurà de dir quins li agradarien que haguessin que anat. Que no estan, quins li agradarien. Si, vale, i si no s'han dit, que si quins no creu. Dit, quins creu. O quins li molaria que estiguessin allà, també. O les dues. No, les quins dos. Creu? Les, vale, les dues. Feel free, el que vale. Vulgueu preguntar-li en aquest moment. Bueno, el que vulguis tu, cabron. No, li farem tot, dos, li farem tot. Totes. Sí. Una pregunta que m'ha vingut ara. Joder, però aquest... Perfecte. No, perquè avui ve que dic, ah, mira, tinc 4 minuts. Vull acabar... No, no, tu vols allargar per queixar-te. Després clar. De la pregunta segur, diràs, tio, s'està allargant molt. S'està allargant més. Digues. No, ara ja no vull. Ara fes-la, ara fes-la. Que se'm fa raro, depèn de com, que la Kings League, sent una lliga, una liguilla de futbol 7, que jo he jugat una lliga de futbol 7, i normalment aquí s'acaba amb empujones, amb piques i tal... Hi ha hagut mai pique, en plan encaraments... Molt pelea. Menys del que jo m'esperava, però també s'ha de dir que tothom està com molt espantat per què passaria si passés alguna cosa així. Clar, és que dir, et veu molta gent. Al final, poder, diuen, pues, estàs fora. I perquè, clar, no és la imatge que vol donar la Lliga, no sé què, i aquí tenen el dret de dir-te, pues, marxa, saps? No és com la Lliga de Primera Divisió, que, vale, sancionen dos partits i ja ho tens. Aquí poder, diuen... Ojo, no et toquis el nas, eh? No tornis, ja. Ojo, no et toquis el nas, que si fas llavors... una mica així... Ojo, no, no. Et sancionen, eh? I la pioneta això és que només, sense... Només a la Liga, només a la Liga. Només a la Liga. Doncs pues això, llavors jo crec que per això tampoc hi ha tanta cosa. L'únic que sí que hi ha algun jugador, @Cichero, que són molt de tirar-li pollitos als àrbits i de dir moltes coses. Bueno, li va dir al Romero sí, que sí. Fallaria el penalti segur. El va amenaçar. Sí, sí. Diu, al Romero, tio. No, no, li va anar i li va dir estàs cagao, eres un cagao, no sé què. Va anar a tirar el penalti presidente i li va dir... In-game, in-game. Quin és el president que et cau pitjor? Hòstia. Pots respondre? Realment, com que no em porto amb els presidents, no tinc algú que em caigui pitjor. Vale. I si, en comptes de Pío, quin altre t'hauria fet gràcia que t'hagués triat? Rotllo, equip que saps que simpatitzes. O equip... Us estic fent aquí una mica de... En plan, a quin equip podria anar? Que hi ha fitxatges, ara hi ha fitxatges. Com? No, ara hi ha fitxatges. Bueno, sí, sí, a quins equips m'agradaria anar, poder? A sí, vale. La pregunta? Està bé. I vale. M'és igual. I me la fa la, pregunta, eh? Si vols, em faig jo sol la pregunta. Si vols t'ho pregunto. A quins equips t'agradaria anar? No, pues a Gigantes, perquè el tio, el Gerard Romero, està molt implicat. I a Rayo de Barcelona. Molt bé, tio, molt bé. Són els dos. Són els tres millors equips, eh? Pío, per encima de Pío, todo. Per sobre de tot. Gigantes i... Després de dir això... És que perquè molen els precis. Jo vull dir que em vull quedar a Pío, és a dir, no vull transfer. Vale. Volem seguir a Pío, però Pío. Si per lo que fos m'haguessin de fer trading, perquè va com a la NBA. Tu vale, no pots dir que sí ni que hòstia. No. Vull dir, a tu et diuen tu, te'n vas allà sí. I ja està. Et canvien per dues rondes sí. Del draft. Sí, sí. Que t'enganxen i et diuen no, no, és que et canviem i de cop et canvien per quatre tios, saps? Clar, te'n vas amb un ego així de gordo, saps? No passes per la porta. També l'equip que canvia els quatre tios s'ha de ventilar cinc al final de temporada. Potser no està tan guapo, eh? És pitjor, vull dir... El que molaria és rotllo, bueno, et canvio a Carlos per un tio d'aquell equip, qualsevol, i una ronda del draft. Molt ojo amb la ronda del draft de l'any que ve, clar, perquè s'apuntarà sí. Penya molt bona molt i seran bona, només els 60 millors. És que ho van dir a l'After Kings de l'altre dia. Sí. Va, està guapo, eh? És que jo el mercat de fitxatges me'l tragaré tot i el Romero estarà... És que estarà... Estarà loco. El Romero estarà loco, estarà loco. Sí, sí, estaria molt guapo, eh? Que, rotllo, no, a veure si canvien. Que si durant, en plan, totes les negociacions hauran de ser gravades, sí. No sé què, llavors això també mola. I el Piqué diu que si no hi ha canvis, obligarà. Sí, clar. Obligarà a fer canvis. Som, rotllo, un mínim un canvi per... Que, com sí. Que som la play del Piqué. Cagàs. Si hi ha alguna que a ell no li agrada, doncs... Pues, yeah. Ho canviarà. Obligarà a fer, i segons el que ell vulgui. Molt bé. Vale. A veure, al final paga el cabron, també. Vols allargar aquests 30 segons? És el precis. No, ja de la pera. Bueno, doncs avui anirà Pío, avui guanyarà. Tots anem a Pío, sisplau, que s'han de fotre a playoffs sí o sí, perquè si fiquen segur, ja ho vam anunciar a Instastories fa una setmana o dos, animar-los tots, xavales? Vamos, Vamos, Pío, Vamos, Pío. Tots a la pioneta. Puro pinche Pío, puro pinche Pío. Vamos! Si avui guanyeu, entreu segur i a la Final Four. Si avui guanyem, hi ha molts. Anul·la mufa, anul·la mufa. Anul·la mufa. Anul·la mufa. Vamos. Molt bé, xavales. Jo ho mataria ja. Bueno, sí. Perfecte. No he notat l'all, per cert. No he notat l'all.
No he notat l'all. Jo tampoc. Ah. No hem frotat prou. No he notat l'all. Prou, tio, perquè una hora ha passat. Sí. Bueno, no, bien. No, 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 quina no, notada, eh? T'imagines que us he trolejat, és mentida. I us heu frotat un ajo? Vinga, vinga. Vinga, adéu.